Hola, què tal? Molt bona nit. La UPC continuarà promovent el grau d'Enginyeria en Tecnologies i Disseny Tèxtil, una titulació que només es fa a Terrassa. Avui s'ha renovat un conveni que contempla el finançament total del cost de la carrera. I és que els estudis universitaris tèxtils han experimentat un creixement en alumnes matriculats del 400% i tenen un índex d'inserció laboral de més del 80%. Us en parlem més endavant, abans altres titulars relacionats amb la ciutat i l'actualitat esportiva. Aquest dimarts s'ha constituït la Taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps. Es volen buscar formes diferents de gestionar el temps per avançar en la igualtat de gènere. La Facultat d'Òptica i Optometria ha inaugurat el nou curs acadèmic amb una xerrada de Teresa Forcades. La monja i teòloga ha explicat als estudiants en què consisteix ser un bon professional. Més de 30 restaurants participaran a la setena tardor de caça i bolets. Entre el 31 d'octubre i el 30 de novembre oferiran plats i menús de tardor amb bolets i productes de caça. Fred Soyez aconsegueix el primer triomf amb la selecció espanyola masculina d'hoquei herba. Ha estat en el segon amistós disputat aquesta tarda amb l'Argentina. Espanya ha guanyat per 4-2 amb dos gols dels agarencs Roc Oliva i Pau Camada. Demà serà el tercer partit amistós a l'Eduardo Duhalde de Barcelona. I els Special Olympics arrenquen aquest dijous amb Calella i Barcelona com a seus de les 12 modalitats esportives. Terrassa estarà present amb una àmplia representació d'esportistes. La UPC ha renovat aquest matí amb 6 institucions el conveni per promoure el grau d'Enginyeria en Tecnologies i Disseny Tèxtil. L'acord contempla el finançament total del cost de la carrera. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa és l'únic centre universitari de l'Estat que oferta aquest grau. La Universitat Politècnica de Catalunya ha renovat el conveni amb el sector tèxtil per promoure el grau d'Enginyeria en Tecnologies i Disseny Tèxtil. Després de 4 anys de col·laboració Universitat-Empresa, els estudis universitaris tèxtils han experimentat un creixement en alumnes matriculats del 400%. Actualment són 49 els estudiants que cursen el grau d'Enginyeria en Tecnologies i Disseny Tèxtil. L'aportació d'aquestes institucions empresarials des que es va signar ha estat de 45.000 euros, amb els quals s'han pogut finançar un total de 66 beques, de les quals s'han beneficiat 25 estudiants. La universitat també té la funció de fer docència pels estudiants i aquesta iniciativa els ajuda becant-los, número 1, oferint-los possibilitats de futur i fent visible un sector que de vegades ha quedat més inadvertit. Avui mateix amb el Ministeri, l'últim informe del Ministeri d'Educació, ens adonem que la titulació tèxtil és la setena en ocupabilitat de totes les de l'Estat espanyol, un 80% d'ocupació. És una ocupació molt alta. El conveni contempla el finançament total del cost de la carrera per als estudiants que decideixen cursar el grau i que acompleixen determinats requisits. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa és l'únic centre universitari de l'Estat que oferta el grau en Enginyeria de Tecnologia i Disseny Tèxtil i, per tant, és un centre clau per millorar la competitivitat del sector industrial tèxtil a través de la formació adequada i de qualitat dels enginyers. Aquest dimarts a la tarda ha quedat constituïda la Taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps. Es vol gestionar de forma diferent el temps perquè creuen que es pot contribuir a millorar la societat i avançar en la igualtat de gèneres. Per predicar amb l'exemple, l'Ajuntament aprovarà mesures concretes abans d'acabar el 2014. La gestió del temps pot ser un instrument molt poderós per transformar la societat. Aquest és el principi fonamental que regeix la Taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps que s'acaba de constituir. Una trentena de persones en formen part. Són representants d'entitats culturals, esportives i socials, sindicats, partits polítics, mitjans de comunicació i altres. Tots ells constitueixen un espai de reflexió i de debat per racionalitzar l'ús del temps, per gestionar-lo de forma diferent i aportar idees i proposar canvis. D'aquesta manera i de forma implícita s'avançaria cap a la igualtat de gènere, perquè, segons els responsables d'aquest nou organisme, amb propostes concretes es poden corregir formes subtils de discriminació i de desigualtat entre gèneres. Per aconseguir-ho, l'Ajuntament predicarà amb l'exemple i aprovarà un paquet de 20 o 25 mesures concretes per millorar internament l'ús del temps.
També dir que en poques setmanes, abans d'acabar l'any, penso que hauríem de tenir sobre la taula un conjunt de mesures, que podrien ser 20, 25, les que s'acabin decidint, que si fa falta doncs, les podríem aprovar de forma ràpida per decret doncs, per millorar els usos del temps internament a tot arreu on sigui possible de l'Ajuntament. Com us dic, haurien de ser mesures concretes, no haurien de ser grans declaracions d'intencions, sinó mesures concretes que realment doncs, tinguin una aplicació ràpida i fàcil i que contribueixin precisament al que us deia, que l'administració pública, l'administració local, sigui la primera doncs, que treballi aquest tema i que doncs, tota aquesta feina es pugui visualitzar per tal de després poder traslladar aquest debat a la ciutadania. La taula ciutadana d'igualtat i usos del temps es tornarà a reunir abans d'acabar l'any. Ja han començat les obres per millorar la seguretat i accessibilitat en dos blocs del barri del Pla del Bonaire. Les obres de rehabilitació van a càrrec de les respectives comunitats de propietaris. L'Ajuntament, però, està assessorant els veïns a l'hora de gestionar les subvencions que han demanat a la Generalitat. Avui l'alcalde, Jordi Ballar, ha visitat els edificis. És un dels dos blocs del Pla del Bonaire que estan obres per millorar-ne la seguretat i l'accessibilitat. S'estan fent treballs als balcons i a la façana. També s'adequarà als ascensors per suprimir les barreres arquitectòniques que hi ha per accedir al bloc. Les obres de rehabilitació dels dos edificis van a càrrec de les respectives comunitats de propietaris. L'Ajuntament està assessorant els veïns a l'hora de demanar les subvencions a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Aquest dimecres al matí, l'alcalde Jordi Ballar, acompanyat de la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística, Carme Labòria, i de la regidora del districte 5, Eva Herrero, ha visitat els treballs. És un procés exemplar que ha sortit de la pròpia associació de veïns i de les pròpies comunitats de veïns, preocupades per les condicions dels habitatges que ja s'havien quedat vells, preocupats per l'accessibilitat, per trencar les barreres arquitectòniques, i el que han fet des de l'Ajuntament des del primer moment és estar al seu costat, és assessorar-los, és fer-los l'acompanyament, i també, doncs, tot el que comentava el president de l'associació de veïns, fer aquesta tramitació de les subvencions, que a vegades són processos complexos, i en aquest cas doncs, hem estat al seu costat i seguirem estant amb aquesta reivindicació que ens han fet d'exigir a l'Agència Catalana de l'Habitatge que arribin aquestes subvencions pel barri. L'any 2007, l'Associació de Veïns del Pla del Bonaire va encarregar un informe de l'estat dels edificis. Durant un temps va fer gestions amb Adigsa per intentar que des de la Generalitat assumissin la reparació. Un cop descartada aquesta opció, l'any 2010, van intentar obtenir algun tipus d'ajut per part del govern català, que els va emplaçar a futures subvencions genèriques com les que han demanat ara. L'associació destaca que el treball que s'ha fet ha servit per conscienciar els veïns. Promoure la conscienciació sobre el manteniment de la teva vivenda, que és l'objectiu també de seguretat i de responsabilitat que es demanava a les comunitats. I que bueno, estem molt contents perquè la gent pues, sembla que ho ha entès i que ho està portant a terme. Dels 20 blocs que haurien de sotmetre's a una reforma, ja n'hi ha 16 que tenen l'informe de conservació de l'edifici i el projecte d'obres redactat. Es preveu que en els propers 5 anys s'anirà actuant a tots els blocs. També està pendent d'endreçar i legalitzar uns aparcaments existents en els baixos d'alguns edificis. De mitjana, els veïns hauran de pagar uns 3.000 euros per les obres. Tot i que si acaben rebent la subvenció de la Generalitat, aquesta xifra es rebaixarà. El pressupost municipal per al 2015 es reduiria un 1% respecte a aquest any. Tot i així, l'Ajuntament disposarà d'un milió d'euros més del previst gràcies a l'ampliació del termini de pagament del deute per la participació en tributs a l'Estat. És un dels punts del ple municipal que es farà demà. L'Ajuntament de Terrassa demanarà al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques acollir-se a l'ampliació de reintegrament dels saldos deutors resultants de les liquidacions definitives de la participació en tributs de l'Estat dels anys 2008 i 2009. Aquest és un dels punts de l'ordre del dia del ple ordinari del mes d'octubre. El consistori terrassenc ha de retornar al govern de l'Estat 20 milions d'euros sota aquest concepte i per aquests dos anys. La meitat ja estarien pagats i ara disposarà de temps fins al 2028 per aportar la resta. Per accedir a aquesta ampliació del termini de pagament, el govern exigeix a les administracions locals un seguit de requisits referents, entre d'altres, al nivell d'endeutament i al pagament a proveïdors. Terrassa compleix aquests requeriments i per això podrà acollir-s'hi. Per l'Ajuntament això suposarà disposar d'un milió d'euros més de cara al pressupost de l'any que ve. L'equip de govern ja hi està treballant i, de moment, sembla que els comptes per al 2015 disminuirien un 1% respecte als d'aquest 2014. La previsió dels responsables municipals és fer-ne l'aprovació en un ple extraordinari a finals de novembre. El pressupost de l'any que ve inclourà una partida d'un milió i mig d'euros per abonar una paga extra dels funcionaris suprimida pel govern de Madrid del 2012.
L'any que ve, l'Ajuntament tindrà altres obligacions de pagament amb l'Estat, en concret les referents a l'exercici 2013 i que suposaran una quantitat de 2.085.000 euros. Continuem parlant del ple de mes d'octubre previst per demà dijous, el ple extraordinari per aprovar les ordenances fiscals per a l'any que ve. Convergència i Unió s'abstindrà. Els convergents terrassens valoren positivament que s'hagin incorporat demandes i han plantejat al llarg del mandat, però lamenten que no se celebri el debat de forma conjunta el dels pressupostos municipals. A més, hi presentaran 6 esmenes. El grup municipal de Convergència i Unió s'abstindrà en la votació del projecte d'ordenances fiscals per al 2015 que l'equip de govern presentarà per la seva aprovació en un ple extraordinari aquest dijous. La formació valora positivament que es congelin la majoria d'impostos, menys l'IBI, que no hi hagi una pujada lineal a les taxes i que es mantinguin aquelles de caràcter social. També destaca que s'hagin creat noves bonificacions lligades a la creació d'ocupació. Segons el regidor Pere Soler, aquestes són demandes que la seva formació havia presentat els últims anys. Amb tot, considera que encara hi ha recorregut per algunes bonificacions i fins i tot la gratuïtat d'algunes tarifes. Per això presentaran 7 esmenes al projecte d'ordenances. Volem ressaltar positivament tot això. Tot el que hem anat defensant al llarg, doncs, a nivell d'esmenes, en el llarg de tot el mandat, que no havien estat recollides fins ara, doncs ara, en aquesta nova proposta d'ordenances per exercici 2015, estan recollides. Hem perdut uns anys d'exercici, però finalment l'equip de govern ve a compartir amb el que ha defensat sempre aquest grup. Malgrat aquesta coincidència de parer, Convergència i Unió assegura que no podrà donar el seu vot a favor a les ordenances perquè desconeixen les línies mestres del pressupost de l'any que ve. Una vegada més, lamenten que no es faci el debat conjunt. Novament, tornem a fer el debat dels ingressos sense fer el debat de les despeses. Novament, ens tornem a trobar amb un ple extraordinari per parlar de les ordenances que van lligades als ingressos, que és allò que nosaltres estem demanant als nostres ciutadans per pagar determinades polítiques sense saber quines són aquestes polítiques. La coalició nacionalista critica que aquest fet va en contra de la transparència perquè no es permet un autèntic debat del que necessita la ciutat. El PP, en canvi, ja ha anunciat que votarà en contra. Els populars consideren que amb la situació econòmica actual i un IPC interanual negatiu, les taxes s'haurien de congelar i no incrementar-se un 1%, com proposa el govern municipal. El Partit Popular presentarà prop de 40 esmenes i 4 preguntes per escrit a les ordenances fiscals que es debatran dijous en ple extraordinari. Si no hi ha cap canvi per part de l'equip de govern, els populars hi votaran en contra. I ho faran perquè consideren que amb la situació econòmica actual i un IPC interanual negatiu, les taxes s'haurien de congelar. L'increment general que proposa el govern municipal és de l'1%, que s'afegeix als increments d'entre el 5 al 10% el 2012, el 3% el 2013 i l'1,5% del 2014. Si s'acceptés la congelació general, diu el seu portaveu Garbí el Turmo, es plantejaria en l'abstenció. Amb aquest mandat municipal, la política tributària municipal s'ha caracteritzat per l'increment de la càrrega tributària any rere any i pensem que és el moment i les circumstàncies, tant les dades que apunten a la recuperació econòmica i a una millora també des d'aquest punt de vista amb l'activitat econòmica i a les circumstàncies que abans us comentàvem d'una variació de l'IPC que és negativa, tornem a demanar a l'equip de govern que congeli els tributs municipals per l'any vinent. Els populars fins i tot obren la porta a emetre un vot favorable, però haurien de canviar molt les coses. S'haurien d'acceptar les esmenes que fan referència a l'activitat econòmica i a l'àmbit social. Entre les esmenes, incrementar les bonificacions de l'IBI, ampliar la bonificació de l'impost d'activitats econòmiques en l'inici de l'activitat empresarial i que es torni a recuperar la bonificació en casos d'herències d'habitatge habitual que es va anul·lar l'any passat. També que s'incrementin les bonificacions per a la instal·lació de terrasses de bars i restaurants i flexibilitzar la de la taxa de residus que en 2 anys que existeix no s'ha aplicat mai, diuen, perquè no s'ha difós o bé perquè els requisits són inassumibles. Els populars demanen canvis en la zona blava com la gratuïtat dels primers 15 minuts i recuperar bonificacions per a les famílies nombroses. Un cop més, el PP lamenta que el ple d'ordenances es faci el mateix dia que l'ordinari d'octubre i, en canvi, no coincideixi amb el dels pressupostos per debatre alhora ingressos i despeses. El Partit Popular de Terrassa ha comunicat que Gabriel Turmo serà el candidat de la formació política per a les properes eleccions municipals del 2015. El comitè electoral del PP ha pres aquesta decisió en la reunió mantinguda aquest dimarts. La totalitat dels membres que integren el comitè electoral, elegit per unanimitat l'actual portaveu del PP a l'Ajuntament de Terrassa,
com a alcaldable en les eleccions que s'han de fer al maig de l'any vinent. Gabriel Turmo, advocat de professió, va agafar el relleu com a número 1 del Partit Popular a Terrassa arran de la dimissió de Francesc Xavier Bellvé al febrer de 2010, després de 25 anys de carrera política. No tenim el nombre per plantejar-ho. Per tant, en aquest sentit, ho deixem. Parlem ara del polèmic projecte de mútua per construir una passarel·la sota el pont de Vallparadís. Avui 26 entitats han signat el manifest en contra d'aquest projecte. Tres d'elles van presentar al·legacions i lamenten que el ple aprovés el projecte per unanimitat sense qüestionar-se res. Proposen que els 3 milions d'euros que costarà s'han de destinar a revertir les retallades i demanen un referèndum. 26 entitats han signat el manifest en contra de la passarel·la que Mútua vol construir sota el pont del Passeig i a favor de la transparència en la gestió hospitalària. Tres d'aquestes entitats, la Federació d'Associacions de Veïns, la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública i Podem, van presentar al·legacions qüestionant que Mútua estigui en condicions d'assumir 3 milions d'euros quan el 2011 va sotmetre els seus treballadors a un ERO i els hi ha rebaixat el sou en un 30%. Creuen que aquests diners s'haurien de destinar a escurçar les llistes d'espera i a revertir les retallades. Tots els col·lectius signants del manifest volem una passarel·la de transparència en la sanitat de Terrassa lamenten que l'Ajuntament aprovés inicialment el projecte al ple de juliol per unanimitat, modificant fins i tot el POUM sense qüestionar-se res. Creuen que la paralització de la construcció d'aquesta passera és una petita victòria de la ciutadania, però que encara s'han de respondre amb moltes preguntes. No se sap en absolut quina intenció ens té Mútua en el pàrquing. No seria lògic que realment es dediquessin una esplaça a aquest pàrquing que gestiona Mútua, que tingués un cost més barat pel pacient de llarga estada Mútua? Però voldrien saber què, en què gasten aquests diners i com. Perquè tens la sensació que entren per la porta 228 milions i desapareixen. Vull dir, ja no hi ha forma de saber en què els gasten. Que potser els gasten bé, no ho sé. El que demanem és transparència, que facin una auditoria que sigui pública, evidentment externa. Paralizan el proyecto, pero también nos gustaría saber qué es lo que opina el alcalde como primer edil del ayuntamiento acerca del proyecto de la pasarela. Els signants del manifest valoren l'obertura d'un procés de diàleg, tot i que assenyalen que arriba tard, i reafirmen la seva oposició a la passarel·la. Si finalment s'aprova el projecte, aquestes entitats demanen que se sotmeti a un referèndum o a una consulta. A més, convoquen la ciutadania a una manifestació prevista pel 27 de novembre. Ser competent, ser honrat i tenir empatia comunicativa. Aquests són els tres pilars bàsics que ha de tenir un bon professional, segons la monja i activista Teresa Forcades. La teòloga ha estat l'encarregada d'inaugurar el nou curs acadèmic de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. La monja benedictina i teòloga Teresa Forcades ha estat la convidada a la inauguració del nou curs acadèmic de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. L'acte ha tingut lloc a la sala d'actes de l'Escola Industrial, on també hi ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Els alumnes han escoltat amb atenció la xerrada de Forcades, que ha dedicat una hora a explicar als joves estudiants en què consisteix ser un bon professional. Per la monja hi ha tres pilars bàsics: ser competent, ser honrat i tenir empatia comunicativa. D'altra banda, hi ha factors ambientals que incideixen en el desenvolupament de qualsevol feina i els que Forcades ha centrat bona part de la conferència. En primer lloc, el professional ha de tenir una visió de conjunt d'allò que està fent. Però hi ha obrers no qualificats que reflecteixen el que Charles Chaplin ens ensenya a temps moderns, no? Que tu et diuen, escolti, vostè posis aquí en aquesta línia i vostè li toca anar girant un cargol i això és la seva feina. Pot ser que facis aquesta feina i no sàpigues ni d'on va aquell cargol que tu estàs collat, diguéssim, que no sàpigues ni per què és, ni a què pertany aquell cargol. En segon lloc, Forcades ha criticat que en la majoria dels casos s'imposi el criteri productiu i econòmic per sobre de la qualitat. O sigui, que tu pots en 8 hores produir molt o produir menys, però que a tu se't valori el treball que has fet per la producció que has fet, ja entrem dintre d'una d'aquestes relacions que acaben constrenyent a la persona i fent que treballi amb aquest, diríem, aspecte alienador que fa que tu hagis de fixar-te en la producció i no en la qualitat. Finalment, la teòloga ha subratllat que en una societat ideal les decisions les haurien d'executar els mateixos que les prenen. I aquest és precisament, ha dit, el dèficit que tenim en la nostra.
30 restaurants seran a les jornades gastronòmiques i a la Fira del Bolet, que comencen aquest divendres. Fins al 30 de novembre oferiran plats i menús de tardor, principalment elaborats amb bolets i productes de caça. La Fira del Bolet ocuparà el 8 de novembre als voltants del Mercat de Sant Pere. Arriba la 7a edició de Tardor de Caça i Bolets, el programa d'activitats que agrupa les 17es jornades gastronòmiques, la 9a Fira del Bolet, rutes turístiques, sortides i degustacions. Entre el 31 d'octubre i el 30 de novembre, més de 30 restaurants participen en les jornades gastronòmiques per oferir plats i menús de tardor, principalment elaborats amb bolets i productes de caça. D'altra banda, la Fira del Bolet ocuparà el 8 de novembre als voltants del Mercat de Sant Pere i bona part del carrer Ample. Degustacions, xerrades sobre micologia, receptes de cuina i d'altres productes tradicionals estaran repartits per les gairebé 40 parades que s'instal·laran durant tota la jornada. Dins del programa de tardor també es poden fer paquets turístics, excursions a la natura, cursos, xerrades i exposicions. Penso que hem assentat les bases amb la terrassa gastronòmica, amb tot un calendari molt ampli d'actuacions, de jornades. Crec que el que hem estat fent els darrers 4 anys, d'aquí 13 o 14, ens servirà per treure pit i per dir que Terrassa és diferent per moltes coses. Ja creiem que la fira està més que consolidada a la ciutat. A la ciutat i a fora de la ciutat, perquè és una cosa que ja comença a agafar molt de ressò, i el que es tracta és de donar-nos a conèixer a tot arreu. Aquesta és una tradició relativament nova, però que s'ha construït sobre bases molt sòlides i molt antigues i que formen part del nostre passat i la nostra identitat. El bosc, la muntanya, els bolets, la caça. Aquesta pintada amb ceps, crema de carbassa i porro, o aquests canelons de bolets silvestres amb batxamel de trompetes de la mort, són dos dels tastets que s'han fet aquest dimarts al vespre a la Casa Museu Alegre en la presentació d'aquesta nova edició. Ja fa 7 anys que les jornades gastronòmiques i la Fira del Bolet s'aixopluguen junt amb d'altres activitats dins un mateix programa, impulsat pel Gremi d'Hostaleria, l'Eix Comercial Sant Pere i l'Ajuntament de Terrassa. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dimarts a la tarda el comentari i lectura de l'article La Terrassa Medieval, de l'historiador local Salvador Cardús i Florença. L'acte ha tingut com a protagonista Francesc Cardús i Grau, que ha estat l'encarregat de fer el comentari i lectura de l'esmentat article. L'activitat ha anat acompanyada de la projecció d'algunes de les obres de l'artista que acompanyen els textos. El comentari i lectura sobre l'obra La Terrassa Medieval s'ha fet amb motiu del 65è aniversari de la mort d'en Mateu Avellaneda. La victòria de la selecció espanyola d'hoquei herba contra Argentina aquesta tarda encapçala la informació esportiva d'aquest dimecres. Això i més coses ens les explica tot seguit Joan Gutiérrez. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. Bona nit. Victòria de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba en el segon amistós disputat aquesta tarda contra Argentina, aquest cop en les instal·lacions de la Gara. L'equip espanyol ha guanyat per 4-2. El combinat de Fred Sollez ha millorat i molt la imatge respecte al partit d'ahir dimarts i s'ha col·locat amb un 3-0 a favor, amb dos gols de Gavi Davant i un altre del terrassenc Roc Oliva. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. Però la selecció sud-americana ha reaccionat en el tercer quart. Gonzalo Pillat, de penal córner, i Pedro Ibarra han retallat distàncies. Quan semblava que podria arribar l'empat d'Argentina, el terrassenc Pau Quemada ha fet el 4-2 des del punt de penal. Així doncs, primera victòria de l'Espanya de Sollez, que aquest dijous a les 12 del migdia tornarà a enfrontar-se a Argentina en el tercer i últim amistós. Serà a les instal·lacions del Polo. Demà arrenquen els Special Olympics 2014, que tindran com a seus les ciutats de Barcelona i Calella. Hi participen més de 1.350 esportistes procedents de Catalunya i d'altres punts de l'Estat i de l'estranger. Terrassa hi serà present amb Prodis i Crespi Esport.
Aquest dijous arrenca una nova edició dels Special Olympics que tindran en les ciutats de Barcelona i Calella les seus de les 12 modalitats esportives que s'hi disputaran. Aquest dimarts la torxa olímpica ha arribat al port de la ciutat comtal i aquest dimecres es desplaçarà fins a la ciutat del Maresme a l'últim relleu abans de la cerimònia d'inauguració, dijous a 6:45 de la tarda al pavelló de la Mar Vella de Barcelona. Més de 1.350 esportistes de Catalunya, de la resta de l'Estat i també de l'estranger prendran part en la cita esportiva més important per a les persones amb discapacitat intel·lectual. Terrassa estarà representada per la Fundació Prodis, que portarà 38 esportistes, i Crespi Esport, que participarà amb 4. Des de fa setmanes, el grup d'atletisme de Prodis s'està entrenant a les pistes de Can Jofresa amb l'objectiu de gaudir de la competició i també d'aconseguir alguna medalla. El que és atletisme, sí, n'hi ha moltes medalles. Per exemple, aquí amb nosaltres tenim una que és molt guanyadora, és molt ràpida, amb atletisme quasi sempre guanya, normalment queda primera. També tenim el Jordi. Tu com creus que pots quedar aquest any? Primer. Primer? Sí. Pues ell va amb la intenció de quedar primer i segur que s'esforçarà per aconseguir-lo. I si no ho aconsegueix, quedarà segon. I si no, tercer. Lo important és l'esforç que posarà. A part de que cada persona individualment té aquesta inquietud de quedar primer, n'hi ha moltes persones que no tenen aquesta inquietud de quedar primer. Que lo maco és tot el que han portat aquests campionats. És veure tanta gent de tants puestos diferents, totes les activitats paral·leles a l'esport que participen. O sigui, és la massificació de gent que ja és una olimpiada. És que s'ha d'estar, s'ha de viure i s'ha de disfrutar. Els Special Olympics finalitzen diumenge. Durant 4 dies aquesta cita es converteix en una gran oportunitat per demostrar a la societat les capacitats i els valors dels atletes amb discapacitat i, per tant, aconseguir complicitats solidàries i de respecte. Més coses. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa van acollir dissabte la jornada d'hivern de la Copa Catalana de Fons de Natació. Héctor Ruiz i Erika Villaécija van ser els guanyadors en categoria masculina i femenina, respectivament. La millor classificació dels nedadors locals va ser per Albert Puig, que va finalitzar desè. Un total de 60 nedadors, 39 en categoria masculina i 21 més en femenina, van participar el passat dissabte en la jornada d'hivern de la Copa Catalana de Fons de Natació. La competició, sobre una distància de 5.000 metres, es va disputar a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. En l'apartat masculí, la victòria va correspondre a Héctor Ruiz, del Mataró, que va aturar el crono en 54 minuts, 53 segons i 60 centèsimes. El segon lloc va correspondre a Joan Casanovas, del Sabadell, que va establir una millor marca catalana de 17 anys, mentre que el seu company d'equip, Marc Vives, va completar el podi. De la representació local, el millor classificat va ser Albert Puig. El nedador del Natació Terrassa va ocupar la desena posició. Dos nedadors agarencs més van finalitzar entre els 20 primers. Àlex Ramos va ocupar el 13è lloc i Adrià Muñoz el 16è. Erika Villaécija, del Club Natació Sabadell, es va imposar en la prova femenina amb un temps d'una hora, 4 minuts i 37 centèsimes. Aida Bertran, del Mediterrani, i Laura Rodríguez, del Sabadell, van finalitzar en segona i tercera posició, respectivament. Rodríguez, a més, va establir una millor marca catalana de 16 anys. La millor classificada de la delegació local va ser Paula López, que va ser 12a. Irene García de Dios va ocupar la 15a posició i Nadia Santa Cruz la 17a. Repassem la jornada de rugbi del cap de setmana, que ha estat força notable pels carboners de Terrassa. El seu equip femení va aconseguir diumenge els primers punts de la temporada. Les agarenques van empatar a 15 amb el BUC, el Barcelona Universitari Club, a Can Jofresa, en partit corresponent a la quarta jornada de la segona catalana. Tot i que les barcelonines van agafar avantatge en el marcador, les carboneres van retallar les diferències i a 5 minuts pel final van fer la marca de l'empat. Penúltimes amb 2 punts, en reben diumenge la visita del Cué al Martorell, una bona oportunitat per aconseguir la primera victòria. Per la seva banda, el primer equip masculí continua intractable i en aquesta jornada va derrotar a domicili el BUC, a la Fuixarda, per 12-25. El sènior B dels carboners, en canvi, va perdre per 29-5 amb el Cornellà, aconseguint, però, el primer assaig de la seva curta història. Vaya!
L'Squash en Marconi va celebrar el passat cap de setmana el seu 30è aniversari. Ho va fer amb un torneig que va tenir una alta participació tant en les modalitats d'Squash com de soft racket. El Club Agarenc arriba a aquesta efemèride com a únic club català que es dedica exclusivament a aquests esports. L'Squash Marconi està d'aniversari. Fa 30 anys que va néixer aquest club, l'únic a Catalunya exclusivament en la dedicació a l'esquash i a una altra modalitat de moda els darrers anys, el soft racket. Per celebrar-ho, l'entitat va organitzar el passat cap de setmana un torneig on van participar-hi 30 persones. La competició estava dividida en 4 categories. En esquash 1, la victòria va correspondre a Narcís Sánchez. Enric Arnau i Andrés Romero van finalitzar en segona i tercera posició. En categoria infantil, el triomf va ser per a Noel Ita. Ferran Vilalta i Víctor Pozo van completar el podi. En soft racket 1, Pau Honorato es va fer amb la primera posició, seguit d'Enric Tébar i de Ramon Vila. En la categoria de més de 55 anys, la victòria va correspondre a Manel Fernández. Segon va ser Martín Lacueva i tercer Pere Ràdua. L'Squash Marconi compta amb 2 equips de la primera divisió de soft racket i un d'ells és subcampió de Catalunya, mentre que el d'Squash milita a la segona divisió. A més de la dedicació exclusiva a aquest esport, el Club Agarenc aposta per la seva iniciació entre els més petits. La seva escola ja compta amb 18 nois i noies d'entre 7 i 15 anys i el Marconi ha arribat a un acord amb el Col·legi Maria Auxiliadora per encabir l'esquash com a activitat extraescolar. El Club Natació Terrassa va organitzar dissabte una jornada solidària de masterclass en benefici de l'associació San Filippo Barcelona, entitat que treballa des de fa 4 anys per trobar una cura per a aquesta malaltia degenerativa. L'acte va desenvolupar-se durant tot el matí a les instal·lacions de l'àrea olímpica i va aplegar un centenar de persones que van gaudir de les 4 masterclass programades, 2 de cycling, una altra de body combat i un de CX Works. Aquesta última, que veuen en les seves imatges i que natació inclòs, aquesta temporada el seu programa d'activitats dirigides és un programa intens i precís dissenyat per tonificar i enfortir els abdominals i els glutis, millorar la força funcional i ajudar en la prevenció de lesions. I acabem amb un apunt, Laura, i tu feia de corfbol. Avui continuem parlant d'aquest europeu de malla a Portugal. Recordem que a la selecció catalana molts agarencs no van poder passar a quarts de final, han de lluitar per la millor classificació en aquesta competició. Aquesta tarda han guanyat 38 a Sèrbia. Primera victòria en la competició, però clar, evidentment entre Catalunya i Sèrbia, evidentment hi ha major potencial aquí a Catalunya. Clar, era un partit assequible. Sí, fàcil. Assequible. És qüestió una miqueta de trobar-se, a trobar el punt a aquesta competició que fins ara a Catalunya s'ha vist una miqueta amb 3 derrotes i els ha costat una miqueta agafar el camí de la victòria. Tu. Bueno, properes ocasions. Vinga, gràcies. Fins demà. Vinga, adéu, Laura. Joan. Doncs posem aquí el punt final a l'informatiu. Ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà. Que vagi molt bé. Bona nit.